director general de Gestió Econòmica i Farmàcia de la Conselleria de Salut, consellera d'Afers Socials del Consell de Mallorca, batlle de l'Ajuntament de Campos, president de l'Associació de Donants de Sang de Mallorca, il·lustríssimes autoritats, membres de la Junta Rectora, col·laboradors, donants de sang, senyores i senyors, bones tardes i moltes gràcies per ser aquí avui en aquest reconeixement en els donants de sang de Campos. En primer lloc, ens dirigirà la paraula el senyor Sebastià Sagreras Ballester, batlle de Campos i anfitrió d'aquest acte. Consellera d'Afers Socials, Catalina Soler, sí, Martí Sanceloni, director general de Farmàcia, Jan Ginart, tinent batlle de l'Ajuntament de Campos, regidors, Llorenç Ballori, president de l'Associació de Donants de Sang, coordinador Sebastià Estelric, Junta Rectora, Donants de Sang, campaners i campaners, bones tardes a tots. En primer lloc, vull mostrar-vos l'agraïment de l'Ajuntament que tinc l'honor de representar per ser avui aquí a Campos en aquest acte de reconeixement en els nostres donants. Estic orgullós com a campaner i com a batlle del meu poble que tinguem tant de voluntaris, tant de donants que de manera totalment desinteressada i altruista ajudaven la millora de la vida dels demés donant sang. Quan doneu sang, en definitiva, el que estic fent és donant vida. Moltes gràcies, campaners i campaners, per la vostra solidaritat demostrada en les donacions i que reconeixem avui en aquest acte. Vull reconèixer també l'entitat de la vostra associació, ja que sou una de les entitats més arrelades en el territori i a la gent de Mallorca. Per això vull recordar avui la voluntat d'aquest Ajuntament de seguir col·laborant amb vosaltres. Jo no m'estendré més perquè l'homenatge avui és per tots vosaltres. Reitero el nostre agraïment per la vostra tasca, per la vostra implicació i per la vostra solidaritat. Enhorabona i moltes gràcies a tots. I ara, seguidament, començarem l'acte d'entrega d'insígnies. Juntament amb el batlle, demanant la presència del director general de Gestió Econòmica i Farmàcia de la Conselleria de Salut, senyor Martí Sanceloni, de la consellera d'Afers Socials del Consell de Mallorca, honorable senyora Catalina Siré, del president de l'associació, senyor Llorenç Ballori, els membres de la Junta Rectora i col·laboradors per entregar les insígnies i diplomes als donants. Seguidament, lliurarem les insígnies de 10 donacions, que són 4,5 litres de sang a Antoni Adrover Mesquida. Guillem Adrover Vicenç. Aguilera Jiménez. Guillem Barceló. Margalida Bonet Garcías. Joana Clà Llaneres. Melchor Fernández Lledó. Miquel Grimalt Rigo. Rodrigo Javier Gutiérrez Bausá. Antònia Maria Julià Bové. María Elena Ledesma Acedo.
Diem lledó pla. Bonaventura, Manresa, Manresa. Maria Magdalena, Marimón, Gomila. María José Martínez Quiroga. María Mas Riera. Andreu Mas Estela. Maria del Mar Moranta Mas. Gisela Maria Raum Palmer. Jesús Rodríguez Gómez. Toni Salom Badell. Antònia Sánchez Amor. Aina Maria Taverner Martorell. Paloma Badell Perelló. Toni Vidal Girard. I de la Ràpita, Maria Assumpció Lledó Vidal. I Mateu Perelló Molinas. Seguidament lliurarem les insígnies de 25 donacions, que són aproximadament 11 litres de sang, a Miquel Bausà Ramis. Ignacio Beltrán de Heredia. No és. Joan Fa Alzines. Recull l'associació. En Joan Fa Alzines recull l'associació. Antònia Gomila Jaume. Hola. Diego López Sánchez. Gràcies. Mateu Lledó Provenç. Nofre Mas Ginat.
Maria Mas Grimalt. Catalina Mas Tous. Gori Mascaró Mas. Sebastià Mora Grau. Damià Mulet Rodríguez. Inés Oliver Sales. Maria Rigo Rigo. Miquel Vicenç Perelló. Joan Vicenç Perelló. I de la Ràbita, Esperança Ferrer Alou. A continuació, lliurarem insígnia de 50 donacions, que són aproximadament 22,5 litres de sang a Francisco Luis Blasco Querol. Joan Oliver Ribot. Moltes gràcies. Joan Obrador Grau primer. En Joan Obrador Grau sé que no és, però el recollirà de Maria. Damià Proens Bisbal. Antònia Rigo Vicenç. Sebastià Gadell Puigcerver. Ara lliurarem uns diplomes i rellotges per haver donat sang més de 75 vegades a Jaume Droguer Ginàs. Rafael Mas Benrell. Seguidament ens parlarà el president de l'Associació de Dones de Sang de Mallorca, senyor Llorenç Ballori Sastre.
Molt bones tardes, estimat alcalde de Campos, molt honorable consellera, director general del Consell de Salut, Consum, il·lustrícia Balda, tinent Balda, i ara ens coneixíem com a Balda, membres de Junta Rectora, col·laboradors de diferents pobles de la zona d'aquí de Campos i un reconeixement especial també a l'equip d'aquí de Campos. La veritat que avui, de capvespre, és un gran dia per nosaltres, per l'Associació de Donants de Sang de Mallorca, estar aquí en aquest acte de reconeixement dels donants de sang, de més de 10 vegades que han donat sang, més de 25, més de 50 i més de 75 vegades al dir molt també, més de 75 vegades, aquestes persones que han allargat el braç per treure la sang necessari per poder salvar altres persones, per poder salvar vida. Com bé sabeu que la sang no se pot fabricar si no se fabrica a través de tots vosaltres. Que vosaltres voluntàriament la doneu perquè altres persones puguin sobreviure. Que això és molt important, principalment per nosaltres. Això és el nostre repte, la nostra feina, per conscienciar de cada dia que la illa de Mallorca no ens falti una bossa de sang. És molt important. L'esforç que està fent la Germandat de Donants de Sang de Mallorca no us podeu imaginar. Direu, ara avui de capvespre estava aquí, però és que per nosaltres, avui de capvespre, bastantes persones de la Junta Rectora avui s'han assumit en aquest acte de recolzament en el donant de Campos. I també, antes que m'oblidi, vull fer una menció molt especial a una persona que va ser el fundador de l'Associació de Donants de Sang, més ben dit, que antes deien Germandat de Donants de Sang de Mallorca, que és en Rafael Creus. Moltes gràcies per aquest aplaudiment i crec que li haurà regat perquè crec que en Rafael està en nosaltres. Rafael era una persona que va dedicar part de la seva vida a l'associació, a la Germandat de Donants de Sang. A les 11 del vespre, a les 12, a la 1 de la nit venia de Palma cap a Campos. I de vegades molt enfadat, perquè de vegades en Rafael no l'escoltaven i tenia tota la raó. Pensava que de vegades quan una persona voluntària que està dedicant tantes hores de la seva vida i que lleva temps de la família per poder fer una feina desinteressadament. No està molt bé quan aquesta persona se'n va a casa seva i que se'n va enfadat. Perquè potser no l'escoltaven o perquè potser també era una persona massa responsable. Jo gràcies a ell vaig aprendre moltes coses perquè van fer feina molts anys colze a colze perquè l'associació tiri endavant. Perquè l'associació llevi les pedres que hi ha per mig. Perquè l'associació tingui un carrer, un camí sense obstacles. És molt important. I això vos ho agraeix a tots vosaltres. Perquè gràcies a vosaltres, Campos de cada dia, i gràcies a la feina que fan tots els equipos que va deixar en Rafael fent feina i tots els que han seguit, tota la gent, cada dia la donació de sang que han pujat a Campos. Per què? Perquè fan una feina que no se pot pagar. Una feina desinteressadament, en el costat de la donació de sang, conscienciant les persones pel carrer, i el millor missatge és quan aneu pel carrer que hi hagi una unitat mòbil aquí, en el PAC, a treure sang, que els digueu, me'n vaig a donar sang. Això no té preu. Me'n vaig a donar sang perquè no veig. És la millor propaganda. És la millor propaganda de totes. Conscienciar la gent d'aquesta manera. No vos vull cansar, també no he vingut aquí un dia d'alegria, enhorabona, agrair a l'Ajuntament que sempre ha tingut el recolzament, que l'Ajuntament sempre ha estat en el costat de la Germandat de Donants de Sang de Mallorca, per qualsevol cosa l'ha vingut de menester, sempre ha tingut l'Ajuntament, tots els valors corresponents, sempre s'han implicat en la donació de sang. I això és molt important. I ho puc dir ben fort, i no estic empagueït de dir-ho. Aquí hi ha un val i un tinent val que m'ho recordo aquí. Sempre que he vingut aquí a Campos i tots els altres pobles, sempre ens han rebut amb grans i palmes l'Ajuntament. Per què? Perquè estan a favor de la donació de sang i estan a favor del seu donant, del seu poble. És molt important.
perquè ara que he estat aquí, a tot el poble sap que saber aquest acte de reconeixement també és donant de sang. És un petit reconeixement, feim el que podem, per a vosaltres volem això molt més. Perquè gràcies a vosaltres molta gent sobreviu i molta gent té vida, i això és molt important. Jo el que vos demanaria que encoratgeu a la joventut, perquè necessiten un poquet de coratge, sense cap dubte són solidaris. Tothom és molt solidari. No hi ha ningú que no sigui solidari, no donaré les altres són solidaris. Però la joventut són solidaris. El que passa és que de vegades falten aquella simpanteta, potser d'un amic, d'un pare, d'una mare, o el que siga, perquè en altres associacions només té tothom. Des d'un nen petit a una persona major. Perquè el nen petit pot fer implicar que aquella persona, o que sa mare, que sa predina, o que sa tia doni sang. I una persona major també pot influir que la gent jove doni sang. Moltes gràcies, enhorabona donants de Campos, i també espero que hi hagi futurs donants i que altra gent també se decideix que apuntar-se, diguem, en aquest col·lectiu tan gran que tenim arreu de tota Mallorca. Moltes gràcies i enhorabona a tots. Unes paraules de consellera d'Afers Socials del Consell de Mallorca, honorable senyora Catalina Sidé. Molt bones tardes a totes i a tots, senyor Batlle de Campos, senyor tinent de Batlle, regidors i regidors, senyor president de l'Associació de Donants de Sant, senyor director general, però sobretot tots els que sou aquí a compartir aquest acte i d'una forma especial és que vos heu acostat aquí a rebre una insígnia i un diploma. Jo vos vull donar les gràcies per permetre-me i per deixar-me compartir aquest acte amb tots vosaltres. Les primeres paraules són per disculpar l'ausència de la presidenta del Consell, Maria Salom, que vos envia una abraçada, una felicitació a tots i que espero que un altre acte, si tornem a venir aquí per un tegui insígnies, pugui compartir aquest acte amb vosaltres. Jo crec que són importants i sobretot m'ha agradat que hagi coincidit el dia de la fira amb un acte festiu com aquest. Perquè si hi ha qualque cosa que és discreta, que és callada, que no ho fas d'amagat, perquè no ho fas d'amagat, però que és una donació sense gens de publicitat i que ho fas perquè creus que ho has de fer, és anar a donar sang. Vull dir, t'estiren, te'n vas, entres, te'n vas, donar un fumó. Però ja crec que és important que llavors ens reuniguem tots aquí. I en aquelles bosses que tenen A positiu, A negatiu, A B, O, C, o tal, li posem una cara i els ulls. I vosaltres avui aquí heu posat aquest acte que organitza la Germandat, posa cara i ulls a unes bosses de sang que són superimportants i supervitals. Jo crec que és important. Si coincideix amb un dia de festa, senyor Val, encara és molt més important, perquè crec que val la pena celebrar-ho, estar molt orgullosos a l'espalda de la gent que té i fer la festa i donar un diploma i una insígnia que no simbolitza més que l'agraïment de les persones que han rebut aquesta sang. Jo vaig dir una altra vegada en un altre acte que mos cansam, que estem amb això de les institucions, amb aquest també de la política, cada vegada mos queixam i està molt malament, l'assumpte i tal. I està malament perquè el que no tots xerram és un tema de dobbers. És vera, ja pot dobler, m'han de reconèixer. Jo ja he vist el pal que demà m'ha de venir pobre, ja el preparo perquè demà quan t'arribi ja sabi que trobarà. Però hi ha coses, jo crec que, i això l'associació de donants de sang i tots vosaltres, crec que m'ho doneu un exemple, que hi ha coses que no són dobbers, que no s'arreglen dobbers i que donen una cosa que no la pot pagar cap dobber del món, que és la vida de les persones. I per tant, per ser aquí i compartir aquest acte amb vosaltres, jo me fa entendre que de vegades duim les sabates canviades de peu, ens equivocam i no anem per bon camí. El bon camí és confiar en les persones, tenir esperança, lluitar, fer feina, fer sacrificis i per ventura cada un de nosaltres allà on som, donar un poc més de nosaltres mateixos, com en aquest cas vosaltres que el donats de sang. Si tots farem això possible, traurem el carro de les institucions endavant i possiblement, si tots seguíssim l'exemple de tots vosaltres donants i tots féssim possible aquesta labor de contagi, tots faríem que aquest món canviés una miqueta i fos una mica millor.
Per tant, jo cada vegada comparteixo un acte d'aquests. Me'n vaig a que no, més conhortada. Demà trobaré mateix els problemes que he deixat damunt la taula i se n'hi afegirà qualcun més. Però tindré la força i el coratge per pensar que mentre hi hagi ciutadans com vosaltres i ciutadanes com vosaltres serem capaços de treure el carro que ens ha tocat endavant. I per tant, gràcies, mil felicitacions per el vostre exemple i molt de coratge perquè sigueu capaços de contagiar del vostre esperit, de la vostra actitud a la vida a tota la resta de ciutadans. I el senyor Balda, Sebastià, enhorabona per tenir una gent solidari, compromesa, responsable i que dona aquest exemple de ciutadania en els que venim de fora poble. Moltes gràcies i a vosaltres enhorabona. I per concloure aquest acte ens parlarà el director general de Gestió Econòmica i Farmàcia de la Conselleria de Salut, senyor Martí Sansaloni. Molt bones tardes, campaners i campaneres. Benvolgut Balda, Sebastià, Llorenç, president de la Germandat de Castilla de Mallorca, tinent de Balda, benvinguts tots. És per jo un honor i un plaer venir a Campos i, com deia la Catalina abans, anem cap a Petra, que jo també som de poble, conhortat i veient que un acte tan multitudinari com aquest, perquè he de reconèixer, president, que és la vegada que més gent, crec que d'ençà que jo he vengut, s'ha donat una insígnia, s'ha donat un diploma, i crec que això ens ha d'ajudar, no només com a exemple, així com deien en els discursos previs, sinó com un esperit de millora i a uns moments tan difícils econòmicament com aquests que estan passant, agafar la germandat de donant de sang i aquesta gent que, com deia en Llorenç, ve, estén els braç de manera altruista i voluntari, està aquell quart d'hora, 20 minuts, donant un bé que és seu, que no se pot sintetitzar per cap laboratori farmacèutic i que és extremadament necessari perquè les persones que han de ser intervengudes els pròxims dies, per aquestes persones que ho passen malament i tenen familiars amb una malaltia que requereix transfusions contínues i, per tant, puguem donar una prestació sanitària que no és pagable en tots els doppers del món, és per jo un honor, com deia, concloure aquest acte i venir aquí a donar-vos les gràcies. A donar-vos les gràcies i a dir-vos que si des de la conselleria qualque vegada no vos sentiu escoltats, digueu-me, escolta, en Xisco de Manacor, al vespre, a les 9:30 te presentava un problemes i ara avui de matí m'has dit, l'endemà de matí, quan me vares telefonar, vaig arribar i vaig donar les notícies a la dona que ja estava més animat quan m'havia solventat. Una cosa tan simple com canviar l'autobús pel centre de salut. De vegades les coses, si no se saben, Xisco, no se poden solventar, però amb una telefonada és tan senzill com tenir la voluntat de fer-ho. Per tant, per part del govern, voluntat total, les portes obertes, veniu, doppers és el que més ens manca, però no és el que en aquest moment ens pot separar. Voluntat d'escoltar i de solventar les coses, total. I una vegada més, gràcies, gràcies, gràcies per fer possible que la sanitat segueixi en els pròxims mesos, així com se ve desenvolupant fins ara. Moltes gràcies, enhorabona i fins aquí. Finalitzada aquesta entrega d'insígnies, volem donar l'enhorabona a tots els donants i agrair la vostra presència en aquest acte. I demanaríem a tots els donants que se n'han posat la insígnia que s'acostin aquí davant per fer una foto de grup.